El passat diumenge 28 de setembre va disputar-se a l'àrea de trial de Cantellà la 5a prova de la temporada per a la Copa Catalana de Trial de Clàssiques. L'organització, en aquest cas, corria a càrrec del Motoclub Centpeus. Tot i l'anunci de forts ruixats, la prova va poder disputar-se sense problemes, ja que la pluja va trigar en fer acte de presència. Les categories en joc dins aquest campionat són Clàssics, Pre-72, Pre-80, Trialers i Experts. A Clàssics, Neus Múrcia va donar una lliçó de pilotatge i va ser la millor dels 36 inscrits dins aquesta categoria, finalitzant el trial amb tan sols un punt. Manel Medina va ser segon sumant tan sols 2 punts en tot el recorregut, mentre que l'encarregat de completar el podi d'aquesta categoria va ser Marc Ribot, amb un total de 3 punts. Avui ha estat un dia divertit, les zones han estat bé, hi havia una mica de tot. Ara al final al ploure s'ha complicat una mica algunes coses, però tot ha anat molt bé. Sempre fem canvis i això, i no sé girar molt, i llavors fem clàssiques per aprendre a girar millor i tot. A mi m'agradaria ser com la Laia Sanz i ser campiona del món i de tot el que pugui. Passem a Pre-72. En aquest cas, Francesc Carbonell amb la seva Bultaco va finalitzar les 2 voltes al recorregut amb 2 punts, valent-li aquell resultat per pujar al més alt del podi. El segon millor de la categoria va ser Francesc Santos, també amb una Bultaco i en aquest cas amb 4 punts, mentre que Marco Álvarez amb una Ossa va finalitzar tercer de la categoria. Torn per als pilots de Pre-80, on Xavier Vallès amb una Ossa va finalitzar amb 12 punts al recorregut pujant al més alt del podi. L'acompanyaven per una banda Ramon Membrives, que va finalitzar amb 13 punts quedant segon, i Martí Font, que amb els seus 17 punts va ser el tercer millor de la categoria. Trialers era la segona categoria amb més inscrits de la jornada i Manel Campoy va ser el millor de tot sumant al final del trial 4 punts a la seva targeta. Per una altra banda, Marc Cabré i Asier Zurbano van empatar a 7 punts. En aquest cas, qui aconsegueix un major nombre de zeros queda per davant, i va ser Cabré, aconseguint d'aquesta manera pujar al segon graó del podi. Així doncs, Zurbano va haver-se de conformar amb el tercer graó. I per finalitzar, la categoria Expert, on els pilots demostren el que encara poden arribar a fer aquestes joies del motociclisme. Antoni Ramonet, amb una Fantic, va finalitzar el trial amb 10 punts i la victòria absoluta de la categoria. Narcís Sánchez amb una SWM va sumar 6 punts més que Ramonet, havent-se de conformar amb la segona posició, mentre que l'encarregat de tancar el podi d'aquesta categoria va ser Jaume Mora, que amb la seva Aprilia va sumar 32 punts. El proper diumenge 5 d'octubre es disputarà la 6a prova de la temporada per a la Copa Catalana de Trial de Clàssiques, a càrrec del Motoclub Aitor.